Benvinguts un diumenge més a Mosaic. I com ja sabeu, fa pocs dies que ha acabat l'any de la Misericòrdia, però més de 1.000 alumnes de l'Escola Sagrat Cor varen peregrinar fins a la Seu per guanyar-se el jubileu. Aquests dies passats, els alumnes del Col·legi Sagrat Cor, acompanyats del professorat i del personal del centre, han peregrinat fins a la Seu de Mallorca per celebrar l'any jubilar de la Misericòrdia, convocat pel papa Francesc, i passar per la Porta Santa de la catedral. L'any passat, quan el papa Francesc va proclamar aquest any extraordinari de la Misericòrdia, i de nosaltres vàrem començar a treballar tot el curs escolar el que són les obres de misericòrdia, que han treballat amb els nins, i avui venim a celebrar un poc, a passar la Porta Santa, per haver fet tot aquest any de feina, d'haver parlat amb els nins, les explicar, haver treballat amb ells, i venim aquí a passar la Porta Santa i a donar un poc per cloent ja d'aquest any que acaba ara d'aquí d'una setmana. Bueno, hem sortit de la nostra escola de Sagrat Cor i hem vengut peregrinant de quart de primari a quart d'ESO, hem vengut caminant i els petits han vengut amb autocar i després ens hem trobat aquí baix en el Parc de la Mà i hem vengut fins aquí. Bé, és a dir, l'organització realment per nosaltres és fàcil perquè és una cosa que solen fer molt i cada curs solen fer alguna activitat a les escoles junts. Per tant, tenim bastanta pràctica. Simplement els nens estan molt acostumats a moure-se i això ens ajuda molt i bé, simplement és una bona planificació. En aquest cas, com que hi havia un trasllat aquí amb autocar, alguns els més petits fins a quart de primari i a peu els majors, i ara un pot la col·locació aquí perquè també hem de comptar a vegades amb la col·laboració ara aquí de la policia local, de la Seu en aquest cas, és a dir, per organitzar un acte així necessites, no pot tot sol, necessites cercar un poc les ajudes. Els més de 1.000 alumnes d'entre 3 i 18 anys han estat rebuts al Portal Major per mossèn Joan Bausà, degà president del capítol de la catedral, i després d'unes paraules de benvinguda van travessar la Porta Santa. Facin-se cloenda d'aquest any jubilar, jubilar vol dir gojós, alegre, damunt la misericòrdia. I abans que de diumenge a 8 dies el papa a Roma conclogui aquest any jubilar per tota l'església del món, hi ha un col·legi de Palma, tan estimat i tan entranyable com el del Sagrat Cor, que venen a passar per la Porta Santa d'aquesta església, mare de totes les esglésies de Mallorca. A Mallorca n'hi ha moltes d'esglésies, hi ha moltes parròquies. La mare de totes elles és el que anomenem la Seu o l'església del bisbe. Un cop a l'interior, han participat d'una breu oració que els propis alumnes han preparat sobre les diferents obres de misericòrdia, que han treballat durant un any des del projecte educatiu del centre. Ells han treballat tot el que era Sant Sant, el jubileu, el que el papa, les paraules del papa que va convidar tots els cristians a celebrar aquest any sant, i després cada un més a fons ha treballat una de les obres que li havia tocat a ell per classe. Pues, ja l'any passat, quan se va proclamar l'any jubilar de la Misericòrdia, vam pensar que era molt interessant perquè des de la comissió pastoral de l'escola era interessant que els nens treballessin aquestes obres i més específicament cada curs en funció del que podien entendre millor. I les varen repartir pensant una mica que els petits entenen més el més material, no? I a partir d'aquí, des del curs passat, a les reflexions setmanals, anem treballant una obra de misericòrdia, intentant aplicar-la a la vida de cada nin, ¿no? Hemos hecho obras de misericordia, hemos hecho unas pancartas para representarlos y un poco de todo, igual. Són uns vídeos curts que ens fan reaccionar sobre la vida, que han de tractar tothom igual, que... Bé, hem fet les tutories i també les reflexions setmanals cada setmana, xerram un poc i reflexionam sobre les obres de misericòrdia en general i la que ens ha tocat a nosaltres, que és donar bons consells. La nostra obra de misericòrdia, que és donar bons consells a qui ho necessiti. I la vàrem preparar tutoria. I després de les tutories se replega aquesta reflexió i se fan també activitats diferents en funció de l'edat dels nens. Si són més petites, potser treballen en dibuixos, en pel·lícules de dibuixos animats, els més grans fan debats o en pintura fan qualque acció solidària, l'organitzen ells i
per exemple, l'any passat van fer una recollida de paté per estar de Sant Antoni, doncs tenia que veure sobre la misericòrdia de donar de menjar a qui té fam, no? Amb aquesta bella iniciativa promoguda des de la pastoral del col·legi, els alumnes van guanyar el jubileu a pocs dies de la clausura de l'any sant de la misericòrdia. I més informació, sabeu que teniu, com sempre, les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. Nosaltres tornem, com sempre, el pròxim diumenge. No us oblideu de somriure mai. Ens veiem.